Llargues cues abans d'entrar a la sala Club. Aquesta tarda ha tingut lloc la primera edició de la Batalla d'MCs. L'acte consisteix en un concurs on els participants han d'improvisar una lletra sobre una base musical. Els participants competeixen entre ells i tenen un minut per fer-ho. Els requisits? Viure o estudiar al Maresme i tenir moltes ganes de gaudir d'una bona estona. Pues te retas con la otra persona y le intentas replicar todo lo que te ha dicho y todas esas cosas. A ver, nerviosos porque no saben cómo te va a dejar el rival ni cómo puedes quedar tú, porque lo que tú quieres es quedar bien delante de la gente y poder aspirar a lo máximo. Hacían competiciones en el centro cívico en el que vamos y bueno, pues nos decidimos apuntar porque hacían un evento aquí en el club grande y si nos queríamos apuntar, que era con gente de toda Cataluña y todo esto, y nos apuntamos y miramos esto. A ver. Tota aquesta iniciativa de la batalla ve una mica en base a que pues, tenim un grup de joves bastant ampli en allà l'han lleurat, que cada dia de la setmana doncs, estan pues, rapejant, ballant break i tot això, i llavors pues, hem organitzat aquesta història. El que volem aconseguir és fer iniciatives que surtin dels propis joves, vale? I poder pues, una mica suplir les seves necessitats. El concurs té quatre categories: lletra en català, lletra en castellà, lletra en anglès i interpretació. Es valoren la lletra, els continguts i la interpretació. El guanyador de la batalla obtindrà un viatge a Londres i una entrada a la final d'MCs internacional. Segons l'organització, la primera trobada d'MCs organitzada pel Club i l'Enlleunat ha estat tot un èxit. En concret, calculen que unes 400 persones han participat en l'acte i no descarten possibles noves edicions.